La nostra app Montcler està separada en 4 grans segments. Primera cosa, hauràs d'entrar i registrar-te. Quan apliquis l'aplicació Montcler, la primera cosa que veuràs és la pantalla d'inici de sessió. Si ja tens un compte creat, només hauràs de posar el teu correu i contrasenya. Si no, et pots registrar fàcilment. Pots entrar amb el teu correu. Per segona part tenim el menú principal, que un cop dins apareix un menú al costat amb diverses opcions. L'inici, notificacions, mapa, llocs propers o vols i ajustaments. Des d'aquí et pots moure per tota l'app segons el que necessitis. Tercera foto, podràs personalitzar el teu vol. Si busques un vol, entres a la secció vols. Aquí tries des d'on en surts, on vas, les dates del viatge, de quantes persones viatgen, adults, nens i nadons. Tots els pots ajustar superfàcil. Com a quart i últim segment, cerca d'instal·lacions. Després de personalitzar el viatge, podeu veure una llista d'instal·lacions. Per exemple, Nova York. En tocar-lo, veuràs fotos del joc i una valoració amb estrelles perquè facis una idea del destí. Així podràs decidir millor on vols anar.